Bon dia, estic un poc preocupat. Ai, mira por si esas bugs de Twitter ho saben. Están llevando estos volardos groguets en el escudo de Villarreal y me están posant estos que parecen del histórico Castellón. Bueno, a lo que anem, a parlar de fichajes. La estrategia era fichar en un rato bueno, bonito y barato. Diego Conde, porterazo, en el bigotet, templat, lateral zurdo, Sergi Cardona, que lliure, que li virlem a les palmes i aquell s'ha quedat haciendo palmas. Un any més tornem a portar al pana Gerson Mosquera, que el volem tot per així, sobretot una xicola betxinenca. El mig del camp l'hem reforçat en el paper Gueye, o Pap Gay, que se pronuncia. Después, con Masí goberna PSOE, han fichado a Nicolás Pepe, Partit Popular, para compensar. Han fichado un central amb molta projecció, potent, jove, que li diuen Cambahuala, però jo li dic Camauela. Salta a la vista que l'equip va agarrar en color per criteris futbolístics i també han tingut en compte lo que dia Mauela. Em buscaria un negre. Per què un negre? Per què? Perquè diuen que tenen la Coca-Cola de litro y medio. Té tota la raó. Bueno, ja para mi rematar, ahir van presentar a l'últim fitxatge a Yoce, que l'han portat del Betis, que allí també pela que la figa de la Barbie. Se pensen que Morato li paguem així en descuentos per Mercadona o en racholetes. Ahí teniu un moment històric, que quan un xiquet coneix a la seva superestrella, i el xiquet és Ayoce, al conèixer a Rubio, que anava a berenar un paquet de rosquilletes.